I més qüestions. Ja ha començat la remodelació integral del bloc quirúrgic de l'Hospital de Sant Antoni Abat, a Vilanova. L'obra tindrà una durada d'uns 7 mesos aproximadament i compta amb un pressupost d'1,5 milions d'euros. El Consorci Sanitari Alt Penedès-Garraf ha iniciat la reforma d'aquest bloc quirúrgic a Sant Antoni amb l'objectiu de modernitzar i adequar el servei i millorar el confort dels pacients i professionals. El projecte inclou la reforma dels dos quiròfans, espai de reanimació, esterilització, vestidors i altres sales tècniques. Una superfície total d'uns 700 metres quadrats. L'activitat quirúrgica que es fa a l'Hospital de Sant Antoni Abat és cirurgia major ambulatòria, de manera que el pacient no ha d'ingressar a l'hospital. Àrees com pediatria, ginecologia, urologia o traumatologia, entre d'altres, tenen aquest tipus de cirurgia. Actualment es fan de mitjana al voltant de 3.800 procediments quirúrgics l'any en aquest hospital. Mentre duri l'obra, l'activitat quirúrgica es derivarà a l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès i a l'Hospital Residència de Sant Camí. L'obra consisteix en una reforma integral d'aquesta unitat, que és el bloc quirúrgic d'aquí Sant Antoni, on fem la cirurgia major ambulatòria del Consorci, i remodelem completament els dos quiròfans i totes les àrees de suport, com són els vestidors, l'esterilització també la fem nova, i millorem sobretot l'àrea de reanimació de pacients i la zona de treball dels professionals, partint d'unes àrees més confortables, tant per professionals com per pacients, que era una inversió que era necessària en aquest centre.